dia estarà el dia que hi ha una espasa i el parlaré, doncs. Repetiu aquí! Jo parlo, vosaltres repetiu, vale? Un cavaller ajuda sempre els desvalguts. Un cavaller seu al seu poble i als seus habitants. La unió ens farà més forts. Hem de saber acceptar l'ajuda dels altres. Hem de ser valents. La natura que ens envolta és sagrada. Ja que ens dona per viure. L'hem de protegir i respectar. S'ha de saber acceptar una derrota. Hem de sentir-nos part d'un grup. On tothom depèn dels altres. Les decisions es prendran entre tots. Hem de saber arribar al consens. Tothom és essencial. Tothom sap fer alguna cosa millor que els altres. Hem de saber trobar el nostre lloc en el grup. Hem de respectar les creences dels altres. Coincideixin o no amb les nostres. El regne el formen tots els seus habitants. Ells són els més importants. Visca Israel! Visca Catalunya! Ara sí, doncs, ara sí, obligatorament teniu el vostre escut, sou cavallers de l'ordre cavaller de Guifré Pilós.